Soc la diablesa, vinguda de l'infern, i he portat el meu exèrcit, els diables, per fer nostre aquest indret. Estic aquí, palafollat, perquè sóc una guarra, i la meva patata s'espatarra davant qualsevol, i d'això tothom me'n vol. El castell hem ocupat i els gegants hem segrestat. Si els pits em voleu tocar, els diables heu d'ajudar. Els gegants tenim presoners, en Guillem i la Guiomar. Mai més no els veureu, ni per terra ni per mar. I ara que ens hem reunit, resarem encara que no vulgueu. El poble posarem a parir i a veure si el defenseu. Aquest castell és nostre i no ens el robareu. Aquests gegants volem i amb l'ajuda del poble el recuperarem. Com els vindreu a buscar si no teniu rotonda ni per pujar? Vaja poble. La biblioteca fa aigües. Entre la humitat i els horaris només faltava el laberint de l'entrada. Vaya xuminada, vaya liada. Però si ja està acabada i és molt innovadora, ha quedat una xulada i està oberta a la millor hora. I no parlem dels parcs que l'envolten, grans, verds i florits, on els ocells s'escolten i nens i avis fan amics. Merda! Ai, ja l'he trepitjat. Que dèieu que de verds i florits? Que no els heu netejat? Que de merda ja n'estem tips. Tant que presumiu d'espais verds i les muntanyes us mengeu, ara ja teniu l'Inditex i l'autopista allargareu. De l'atur no ens heu tret i el peatge ens pujareu. L'autopista bé anirà, perquè la carretera descongestionarà. De Can Fanga fins a Blanes, ràpid i aviat. Els de l'institut, directes a la universitat. Sí, l'institut. Ja portem 6 anys del no-res als barracons. I així per anys i panys. No és estrany pensar que l'obra mai acabarà, ja que la inversió dels ous d'or plena de merda està. Les papereres donen vida i el poble fa goig. Són boniques i de disseny i a tothom tornen boig. No despotriqueu mai de les filles del vostre gall i deixeu de dir tonteries i marxeu al vostre amagatall. Per què et penses que estem aquí? Allà no hi podem entrar, perquè l'amo de les claus, el sereno, l'espai no ens vol ampliar. Els senyors del castell no teniu on dormir i a les colles i entitats subvenció no us volen donar. Entitats bones a Palafolls moltes hi ha i no hi ha diners al món per pagar la tasca que fan. L'Ajuntament ha invertit en cultura i tradició i amb el suport del poble estem al peu del canó. Encanteri. Amb el toc de gralles i timbals invoquem les verges trobades per fer-vos fora de les nostres contrades. Dona malvada i perversa! D'on treus tanta ira? Dona infernal! Dona malvada i perversa! D'on treus tanta ira? Dona infernal!
El castell hem vingut a salvar i alliberar-lo de tot mal. I els geganters salvar. Els geganters, no? Salvar. Ah, maleïda siga, altre cop la verge ens ha vençut i a l'infern d'un cop de colze ens hi ha fotut.